res, jo simplement em dius un noi de Berga, també de la ciutat on soc regidor i sobretot de la meva comarca, al més alt nivell, pràcticament, cada vegada que, i més aquest dia, no? Assolir un dels punts de pan tenir, ja et dic, t'he vist el corazón, Sí, no vaig enganyar. Sí. Els orígens, no?, d'aquelles persones, mira, i ara el seu net. Sí. Molt bé. Bueno, Toni, ara què? Fins al final, perquè amb això de la segona B, que ja ara han fet nou, que sí, hi haurà play-offs al final i això, pues no parem i fins al final, sí. Ara està marxant tothom. Perquè és diferent, perquè com a l'atletisme...